Dilluns comença a l'Audiència Nacional el judici per aquest home. En nom del poble de Catalunya i del seu govern, us entrego aquesta bandera perquè la custodieu i la serviu amb honor i lleialtat. Prometeu complir fidelment, d'acord amb la llei, les obligacions del càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de Catalunya? Sí, prometo. M'agrada dir que soc i som Mossos i no fem de Mossos, no treballem de Mossos. Comunitat de continuació de l'atropellament massiu de les Rambles. Això es tracta clarament d'un atemptat terrorista, amb la voluntat de matar el màxim de persones possibles. En cap cas el cos ni cap dels seus comandaments ha mentit respecte de la informació que avui publica el diari El Periódico. Jo, si em fan la pregunta en català, responc en català. Si me la fan en castellà, bueno, és que, escolti, bueno, pues molt bé, pues adiós. Sin embargo, lo que se nos dice es que los agentes de la Guardia Civil están en la puerta, pero en el lado interior, sujetando la puerta porque alguien está golpeando la puerta para entrar. ¿Eso no es cierto? No, señoría, no es cierto. Ellos interpretan a través de las cámaras, no con visión directa, que está intentando entrar gente. El 27 de octubre yo llamo al fiscal superior de Cataluña y nos poníamos a disposición si ordenaban algún tipo de acción en ese sentido. Acciones, por cierto, que teníamos previstas desde 2 días antes. ¿Acciones cómo? ¿Cuáles? La detención del presidente y de los consellers, si evidentemente se nos ordenaba. Dilluns, com dèiem, a l'Audiència Nacional comença aquest judici contra el major Trapero i també l'excúpula dels Mossos d'Esquadra i en volem parlar els pròxims minuts amb 3 periodistes que el seguiran de molt a prop i que, a més també el coneixen. Íñigo Sáenz de Ugarte, Maica Navarro i Quico Sallés. Què tal? Bona nit. Endavant, companys. Com va això? Bona nit a tots 3. Que era tan maco aquest plató. És que ara feia temps que no venies, Maica. I avui t'ens has posat aquest collaret, allò perquè... La rosa que l'amor s'hi posa. Correcte. Íñigo Sáenz de Ugarte, gràcies per venir. Parlarem també d'aquest judici que és a punt de començar i que tots 3 seguireu molt de prop a partir de dilluns, suposo, no? Sí, sí. Sí, cap allà. Crec que diumenge al vespre, no? Cap a Madrid. Diumenge ja Cap a Madrid, sí. Tenim tu a casa, jo a hotel, sí. I en aquest cas l'Íñigo que hi viu, no? Casa, no? Maica, començo per tu. Digue'm, Cristina. No escoltem ni veiem el major Trapero des que va declarar al judici del Tribunal Suprem, si més no, a nivell d'imatge pública. Tu que ets una persona que el coneixes, no sé si has tingut ocasió de veure'l durant aquest temps. Com està el major Trapero? A veure, està, doncs, aquests últims dies concentradíssim amb el que passarà a l'Audiència Nacional. A partir de dilluns, la seva retirada de l'esfera pública ha estat intencionada i mesurada i volguda. I a més, jo crec que forma part de tota una declaració de principis. Ell l'entén que allà on havia de dir les coses i defensar-se és a l'àmbit de la justícia i no va ser fins que va arribar al Suprem, que va declarar gairebé 4 hores. Ara vèiem
un recull de la seva declaració, i fixa que fins i tot durant aquests primers mesos, fins l'arribada de la seva declaració al Suprem, no es va filtrar absolutament res. És a dir, que aquest silenci seu no és només seu, sinó que a més l'ha imposat i tothom del seu cercle reduït, però molt fiel i de tota la vida, que és la seva gent de tota la vida, alguns des que era ell petit, doncs són la seva gent de sempre, o sigui, potser malgrat una família, que la resta són la gent seva de sempre, que són els amb els que estava, amb els que està i amb els que estarà, doncs li han mantingut una fidelitat absoluta i no ha permès i ningú ha volgut mai ni parlar en nom d'ell ni parlar d'ell, perquè ell sempre ha dit que allò que havia de dir ho havia de dir on calia, que era primer al Suprem i especialment dilluns o dimarts, segons com vagin les qüestions prèvies, serà la seva declaració. No esperem, que la gent no s'esperi grans sorpreses, o sigui, no hi ha conills amagats a la xistera ni s'ha guardat res d'allò, opa, una cosa... Però, evidentment, sí que és veritat que a diferència del Suprem, amb la seva lletrada, l'Olga Tubau no va poder preguntar, aquesta vegada sí que podrà incidir en tot allò que ell vol explicar amb detall. Està bé? Està animat? Està confiat. En aquests 27 més 2 anys i 2 mesos, doncs ha passat, imagineu-vos, algú que la teva vida dona un gir monumental i que de sobte estàs enmig d'un anticicló, d'una tormenta, allò més terrible que puguis imaginar, i que, a més, et quedis que no pots agafar-te... Bueno, sí, els va agafar a la seva família, i als seus amics, perquè anés on copa on anés, no era una peça agradable per ningú. Però sí que ha tingut també, i això jo crec que és molt important, la gent ha de pensar que ell... Jo demà, el diumenge, a La Vanguardia ho detallo més en un article. Ell no ha estat amagat aquests 27 mesos. Ell ha anat a treballar a diari al seu despatx de sempre de les Corts. Ell tenia com a major del cos un despatx a Egara, que era el despatx gran de cap del cos, que va estar molt temps que ningú es va atrevir a ocupar. El Ferran López no va entrar mai, Miquel Esquius tampoc, i l'Eduard Sallent, al principi, finalment el va acabar ocupant, però era com un espai sagrat que ningú s'atrevia a entrar. Doncs ell ha estat treballant, ha anat a diari al seu despatx de les Corts i la gent per allà se l'ha trobat. Però no estava amagat, ell treballava ni feia feines d'administratiu, com es va voler dir, amb la intenció d'humiliar-lo. Fer tasques administratives a la policia no és cap humiliació, però una mica intentar fer veure que el gran trapero, el todopoderoso trapero, passava de controlar-ho tot a fer gairebé de secretari d'un comissari. Doncs bé, no, ell ha continuat treballant, però sempre allunyat de les tasques operatives del cos i no ha volgut mantenir contacte amb els comandaments perquè ningú pensés que estava ingerint en el dia a dia del cos, però no s'ha amagat. El que passa és que ell ha volgut mantenir aquest silenci... I que se li ha respectat molt, entre altres bandes. No només a nivell de mitjans, Maica? I pensa que jo crec que no hi ha cap mitjà de comunicació ni a l'estat espanyol ni a Europa, però creua oceans i fronteres, que no li hagi demanat. Ha rebut propostes, totes les que puguis imaginar, i a totes ha dit que no. Seguirem ara parlant amb els companys de què podem esperar del judici que comença dilluns a l'Audiència Nacional, però abans el Jordi de Planell que ens expliqui què i qui es jutja aquest dilluns. Endavant, Depla. Bona nit de nou, Cris. Sí, perquè com ara explicàveu, el judici arrenca dilluns, però s'allargarà ben bé durant 2 mesos, fins al 19 de març, segons el calendari que el tribunal ha fet arribar a les parts. D'entrada, qui s'asseurà al banc dels acusats? Doncs, evidentment, el major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, però també l'exdirector de la policia catalana, Pere Soler, l'exsecretari general del Departament d'Interior, César Puig, i la intendent Teresa Laplana. La Fiscalia, representada per Miguel Ángel Carballo i Pedro Rovira, acusa Trapero, Soler i Puig d'un delicte de rebel·lió i demana 11 anys de presó per a cadascun
d'ells. Creu ras i curt que van impedir el compliment de resolucions judicials tant el 20 de setembre del 2017 com després l'1 d'octubre amb la finalitat de dur a terme el pla secessionista. En canvi, per a Teresa Laplana demanen un delicte de sedició i li reclamen aquests 4 anys de presó, específicament pel seu paper el dia 20 de setembre davant de la Conselleria d'Economia. A l'altra banda de la sala s'hi asseuran els advocats de les defenses, són 3, Olga Tubau, la lletrada de Laplana i de Trapero, Cristóbal Martell, que s'encarregarà de la defensa de Pere Soler, i finalment Fermín Morales, que portarà la defensa de César Puig. Entre uns i altres s'hi situarà un tribunal format per 3 magistrats de la sala penal de l'Audiència Nacional. La presidenta serà Concepción Espejel. És de tarannà conservador i ja el 2016 va ser apartada del judici de la trama Gürtel per afinitat al PP. L'acompanyaran 2 magistrats més, un de conservador, Francisco Javier Villeira, i també Ramon Sáez Valcárcel, que serà el ponent. Això vol dir que serà el jutge encarregat de redactar la sentència. Ell, a diferència dels seus companys, és de tarannà progressista i, de fet, ja va redactar la sentència que absolia els acusats del setge del Parlament de l'any 2011, una resolució que finalment la sala penal del Tribunal Suprem va acabar tombant, una sala penal que ja llavors estava presidida per Manuel Marchena. Aquest tribunal ha fixat una llista de 112 testimonis. Quins són els més destacats? Doncs bé, per exemple, hi ha 3 condemnats al Tribunal Suprem. Són Oriol Junqueras, Joaquim Forn i Jordi Sánchez. Però és que, a més, el tribunal també ha citat a declarar el comissari en cap dels Mossos d'Esquadra durant l'aplicació del 155, Ferran López, o també el tinent coronel de la Guàrdia Civil, Diego Pérez de los Cobos, que va ser l'encarregat de coordinar el dispositiu policial contra el referèndum de l'1 d'octubre. A tots 2 ja els van veure declarar al judici del Suprem i també repetirà Montserrat del Toro, la secretària judicial que encapçalava la comitiva que va entrar al Departament d'Economia aquell 20 de setembre del 2017. Del Toro, per cert, vol protegir la seva imatge i per això no mostrem la seva fotografia. També passaran per l'Audiència Nacional l'expresident de la Generalitat Artur Mas, l'exdirector dels Mossos Albert Batlle, que ara és regidor del PSC a l'Ajuntament de Barcelona, o els exconsellers d'Interior Jordi Jané i Montserrat Tura, entre d'altres, perquè aquesta llista de 112 testimonis la complementaran també desenes d'agents dels Mossos d'Esquadra, de la Guàrdia Civil o de la Policia Nacional. I tots ells aniran no a l'edifici habitual de l'Audiència Nacional, que està al centre de Madrid, sinó a unes dependències especials que té aquest tribunal a San Fernando de Henares, a les afores de la capital espanyola. Són unes instal·lacions pensades per a macrojudicis i, per exemple, recordareu que fa poc s'hi va celebrar precisament el judici de la trama Gürtel, on van veure Mariano Rajoy, encara com a president del govern espanyol, declarar-hi com a testimoni. D'aquest judici de Trapero i la cúpula dels Mossos també en tindrem imatges perquè les vistes seran públiques i, per tant, Cris, en podrem fer un seguiment gairebé minut a minut. Gràcies, Jordi de Planell, per posar-nos al dia de què passarà dilluns a partir de les 10 del matí aproximadament. Vosaltres que heu estat seguint el judici al Suprem, sobretot a l'Íñigo, que cada dia, no, Íñigo, vas estar com el Quico Sallés, però tu, a més, dins de la sala cada dia en el judici del Tribunal Suprem. Per què s'està celebrant aquest judici a l'Audiència Nacional? Bueno, por uno de los temas que en el comienzo del juicio más polémicos son, o incluso más difíciles de entender son, ¿no? Porque hay una acusación de rebelión contra varios de los acusados, ¿no? Y eso lleva al juicio a la Audiencia Nacional. Aunque creo que también la audiencia o la magistrada que estudió el caso consideraba que incluso si solo fuera por sedición se podía celebrar en la Audiencia Nacional y no en Barcelona, donde estaría el juez natural. En cualquier caso, bueno, el hecho de que todavía esté pendiente hay una acusación de rebelión que fue completamente descartada por la sentencia del Supremo, que hace imposible que en la práctica una persona presuntamente, como el mayor Trapero, presuntamente responsable de una serie de hechos delictivos que fueron cometidos a las órdenes de otros que ya no han sido condenados por rebelión, como él puede ser condenado por rebelión, ¿no? Es como si se hubiera intentado superar a sus jefes, ¿no? Es ridículo. Bueno, es una especie de jugada legal, no es, porque la Fiscalía en su momento hizo su escrito de acusación, lo presentó, la vista empieza ahora, la Fiscalía en cualquier momento de la vista puede hacer el cambio que sea preciso en cuanto a pedir otros delitos, rebajar la pena si el delito es menor, como el caso de sedición, o puede hacerlo en el último día del juicio, por lo que a la Fiscalía respecta, cuando presente sus conclusiones finales, ¿no? Vale. Pero claro, ¿cómo encaras el juicio desde el punto de vista de la defensa? ¿Te vas a defender de rebelión o sedición? Sí. ¿Cuáles van a ser los argumentos
que mantenga la Fiscalía, porque la Fiscalía en la práctica tiene que tener cuidado con eso, porque aunque, como decía antes, todo esto es legal, la Fiscalía puede hacer un ridículo gigantesco si empieza a hablar de rebelión, ¿no? Entonces, bueno, evidentemente estos son estratagemas judiciales, también por parte de la Fiscalía, las hay por parte de las defensas, para descartar de raïs la petició de la defensa de que el juicio se celebrara en Barcelona. Sí, amb això sí que és evident que claro, hi havia una intenció en que se celebrés a Madrid i no vingués aquí. De fet, va haver aquelles declaracions tan polèmiques. I de fet ja estava preparat perquè el mateix fiscal Zaragoza, quan era fiscal en cap de l'Audiència Nacional, fa un informe a l'any 2008 alertant que els possibles delictes contra l'Estat, ja l'any 2008, encara no havia començat tot, ja alerta i demana que qualsevol tipus de delicte que suposés rebel·lió o sedició i que posés en perill la corona havia de ser jutjat, com a mínim, a l'Audiència Nacional. O sigui, ja preparen amb una instrucció que publica la memòria de la Fiscalia. El que no té cap sentit és com comentàvem ara, és a dir, Suprem per una banda, Audiència Nacional per una altra, TSJ per la mesa del Parlament, quan Carme Forcadell també ha estat jutjada per un altre delicte en dues instàncies superiors, per entendre'ns, tenim el jutjat 13 i això no ha acabat. L'advocada Trapero, l'Olga Tubau, va fer un últim escrit el mes de novembre demanant que es celebrés aquí a Barcelona i li van dir que no. L'Iñigo Sáenz de Ugarte va estar, com dèiem, seguint el judici cada dia des de dins la sala, va fer un llibre, que és El juicio, el judici, i en el llibre expliques que el judici, la declaració del major Trapero, va ser el testimoni estrella, va ser clau en aquest judici. Per què? Bueno, primero hay que decir, como lo conocían los periodistas de Justicia y Tribunales que habían cubierto su declaración en la Audiencia Nacional, en la instrucción, que la mayor parte de las cosas que dijo en el juicio ya las había dicho al declarar como imputado, ¿no? Pero aún así, bueno, en un juicio se supone que solo cuenta lo que se escucha y lo que se hace en la propia sala. No valen autos policiales o autos judiciales anteriores, lo que sea. Y entonces, claro, siempre tiene una mayor repercusión, aunque haya salido en los medios o en una declaración anterior eso. Y realmente el testimonio de Trapero fue el más espectacular, el más llamativo, porque además del interés del propio testimonio, digamos que contenía consecuencias negativas para la acusación y también consecuencias negativas para las defensas, ¿no? Y eso era lo que le hacía interesante, ¿no? Descabalgaba en buena parte la acusación de rebelión y por otro lado también al informar en detalle, y no solo él, sino los demás comisarios de la cúpula de los Mossos de ese momento, cómo fueron las dos reuniones con la cúpula del Gobierno, con Puigdemont y Junqueras, cómo les advirtieron que, aunque la movilización fuera pasiva, era inevitable que se produjeran incidentes violentos, eso también perjudicaba a las defensas. Entonces, bueno, eso hizo que algunos medios de comunicación solo se fijaran en una parte del testimonio de Trapero, otros solo se fijaron en la otra, pero en cualquier caso las dos partes eran sumamente interesantes y relevantes en el juicio, ¿no? Y un detalle además, yo creo que en el fondo Trapero podría haberse negado a declarar, dado que estaba imputado en el juicio. Bueno, algún comisario de los Mossos también estaba imputado y prefirió declarar, pero no es que lo decidiera por una cuestión de solidez, de tener claro qué es lo que tenía que contar. Es que, en el fondo, su juicio empezaba en el juicio del procés. Era un poco, era la primera etapa de su juicio, o el prólogo, si quieres llamarlo así, y le convenía, desde el punto de vista de su estrategia procesal, dejar ya de entrada claras ciertas cosas de, bueno, sobre cómo veía él lo que había ocurrido. Perquè és que, sens dubte, al judici del procés, si una cosa queda acreditada, i jo crec que això és molt important per entendre aquesta revàlida que suposa aquest segon judici, una mica la tesi que explicava Xavier Melero sempre, que el judici del procés, que analitzava els fets des del 20 de setembre fins al 27 d'octubre, era un judici a un fiasco policial. Però un fiasco policial tant dels Mossos com de la Guàrdia Civil com del Cos Nacional de Policia. Però no per ells mateixos que fos un fiasco, sinó perquè la resolució judicial que havien de complir era d'impossible compliment. I, per tant, dos models policials per fer complir una cosa que era impossible de complir va provocar el que va provocar. Una altra cosa és que s'aprofiti l'acció dels Mossos i que, com es veurà, i jo crec que en aquest judici es veurà molt, i sobretot amb la documental que ja està portada dins del sumari ja es denota molt, que hi havia cert parany, cert no, hi havia un parany per fer caure els Mossos després de la ficció que bona part de la societat catalana va considerar que els Mossos eren l'estructura d'estat més sòlida que hi havia, sobretot
Venint d'on veníem, no? Venint del sotrac del 17 d'agost, no? Sí, de l'atemptat. Hi ha nervis? Vosaltres que contacteu molt amb els Mossos, hi ha nervis al cos dels Mossos per com pot anar aquest judici i, en general, què pot passar amb el major Trapero? Hi ha nervis, primer, evidentment, perquè evidentment, el col·lectiu policial de Mossos són 17.000 i pico amb les últimes promocions i no ha d'agradar a tothom, però sí que hi ha un acord unànime en què tots els Mossos el que entenen és que ha estat un dels comandaments que més s'han sentit allò representats per ells, tot el seu trajectòria dins del cos i com va ser el seu lideratge, que va ser molt particular i de la manera en què sempre donava la cara. Jo recordo, en aquest article de La Vanguardia recordo buscant aquella primera entrevista que fa amb la Mònica Terribas en un moment en què ell només era un inspector que estava a Barcelona i és la gran polèmica del Cogotán, que era un artilugi que feien servir alguns membres de la Brimo i que amb unes fotografies es va posar a manifest. Va haver-hi un gran escàndol, a més van haver-hi 2 morts en aquell moment i hi havia com un gran col·lapse perquè ningú s'atrevia a donar la cara. I ell va sortir i va dir, escolta'm, vaig jo amb la Mònica Terribas. I sense guió, allà amb la Mònica Terribas, en aquell moment dirigia i presentava La nit al dia i era, a més, preguntava com ara, de manera molt incisiva i es va sotmetre a un tercer grau que la gent estava a casa, Mossos estaven com dient, ostres, algú que dona la cara, a més va dir, va reivindicar la feina dels Mossos, va aprofitar per donar una banderada als mitjans de comunicació que ens va deixar tots allò tremolant. I sí, el que deies, hi ha nervis, clar que hi ha nervis perquè es qüestiona tot un model policial, tota una organització i perquè des dels fets de l'agost del 2017 les hòsties que ha rebut Mossos han estat contínues i aquesta estratègia de silenci no és de Trapero, és del seu entorn, però és de tota l'organització. I l'exemple més clar... Dono fe perquè hem volgut convidar a tothom i hi ha hagut un silenci radical. L'escàndol de la documentació de la incineradora, ells, tot Mossos, van assistir a com dia a dia alguns mitjans de comunicació els destrossaven dient que en aquells papers de la incineradora havia els secrets més grans que demostrarien que Mossos eren el pitjor i no van obrir la boca ningú. Ningú. Sí, fixeu-vos, Ningú. Les 3 primeres persones que cauen amb l'aplicació del 155, que el cessament és immediat, després de publicar-se el decret, és Amadeu Altafaj, que és l'ambaixador, entre cometes, del govern a Brussel·les, Ferran Mascarell, que és l'ambaixador a Madrid, per entendre'ns, i el cap dels Mossos. Vull dir, hi havia una acció premeditada envers a la figura del cap, és a dir, de treure el comandament dels Mossos fos com fos, i això jo crec que ha afectat a nivell general i la remuntada és costosa i a més hi ha hagut víctimes col·laterals. A mi no m'hagués agradat gens estar a la pell del comissari Ferran López, que ha hagut de fer de tap i suposo que jo espero poder escriure les seves memòries. De fet, la gent, i jo també, me reconec, hi ha molta gent que va ser molt injusta amb el Ferran López i que la història algun dia l'haurà de col·locar en el lloc perquè el que ell va fer, acceptant aquell dia, a substituir el major, acceptar, i jo crec que, com dius, gràcies a ell, la seva tasca secreta, els seus viatges a Madrid, aquella relació que ningú entenia, quasi com compadreo, com Zoido o amb Llarena, en el fons el que estava fent era acotar una ferida que si no ara mateix tindríem no només el major i la Teresa Laplanes, sinó un llistat d'imputats que no hi hauria abans. Deixeu-me que sumi un quart periodista a aquesta conversa. És un periodista, a més, amb molts contactes dins del món judicial i potser també ens pot aportar una altra visió respecte al que pot passar el dilluns. Aquí el tenim. Ernesto Ekaizer, bona nit, com estàs? Molt bona nit. Ernesto, aquesta setmana... Bé, ja es veu, ja et veiem que estàs bé, ja. Aquesta setmana has publicat que els Mossos es defensaran amb un informe escrit pel comissari Ferran López on explica precisament que els Mossos tenien un dispositiu per detenir el govern en ple si realment es declarava l'ADUI. Què es vol demostrar amb aquest informe i ha estat acceptat?
Bueno, este informe es muy relevante porque, aunque conocemos la existencia de un dispositivo, porque Trapero lo declaró por primera vez el 23 de febrero de 2018 en la Audiencia Nacional, una declaración que produjo perplejidad en el fiscal que estaba entonces en la audiencia, el señor Pedro Rubira. Esa declaración la ratificó el 14 de marzo del 2019 en el Supremo, cuando declaró en calidad de testigo, y yo publico en mi libro Cataluña Año Cero un documento que creo que hasta entonces era inédito, en el cual Trapero le pedía a su mano derecha, a uno de sus comisarios, el señor Gámez, que se dirigiera a Ferran López para que el 25 de octubre, para que le presentara el plan del dispositivo, no solamente de detención de los dirigentes de la Generalitat, sino todas las medidas de carácter digamos, de garantizar el orden público en los días 26, 27 y 28. Ese documento lo debió elaborar Ferran López y se lo debía presentar a Trapero el día 26 y además en esa línea Trapero se dirigió el día 27 de octubre, una vez declarada la independencia por el Parlamento, a Jesús María Barrientos, presidente del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, y al fiscal superior, el señor Romero de Tejada, para ponerse a disposición, en otros términos, para poner ese dispositivo de seguridad a disposición de las órdenes judiciales. Esas órdenes judiciales, como sabéis, nunca llegaron, incluso el día 30, pues el fiscal general del Estado, José Manuel Maza, presentó la querella tanto en la Audiencia Nacional como en el Tribunal Supremo, y no pidió medidas cautelares específicas más que algunas de aseguramiento de responsabilidades pecuniarias, y además cuando se admitió la querella en el Tribunal Supremo el día 31 de octubre, la sala de admisión no adoptó medidas cautelares. Por lo tanto, cuando Puigdemont salió de Cataluña, no se fugaba, como se suele decir en Madrid, sino que no había nada contra él el día 29. Ernesto, què ens pots dir d'aquest tribunal que el jutjaran? Saps alguna cosa? Has pogut parlar amb algú d'ells? Què en podem esperar d'aquest judici que comença dilluns a l'Audiència? Bueno, yo creo que el juicio es un juicio, digamos, que no debía celebrarse en la Audiencia Nacional, porque la acusación por rebelión es una acusación que ha decaído. Un tribunal superior del Tribunal de la Audiencia Nacional, en este caso el Tribunal Supremo, ha desactivado el delito de rebelión. Todos aquellos acusados de rebelión han sido absueltos de delito de rebelión y no es posible, evidentemente, que ninguno de los que sean acusados por rebelión, en este caso el mayor Trapero, pueda ser condenado en la Audiencia Nacional. Pero aparte hay otro elemento, Cristina, que hay que tener en cuenta, y es que la Audiencia Nacional solo ha confirmado competencia para el delito de sedición cuando el delito de sedición es un delito contra el orden constitucional. En otros términos, si no es una sedición que en su momento, en el año 17, la Audiencia Nacional confirmó, si no es un delito que afecte a los cimientos del orden constitucional, no es competencia de la Audiencia Nacional. De la misma manera que José Manuel Maza y la cúpula de la Fiscalía y los 4 fiscales de Apocalipsis, como les llamo yo, hicieron trampas en la competencia para llevar en el Supremo la acusación contra Puigdemont, Junqueras y todos los demás, porque eso debía ser objeto del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, porque ellos eran aforados. De la misma manera están haciendo ahora trampa, no queriendo anunciar la renuncia al delito de rebelión, que ha decaído después de la sentencia del Supremo, porque si asumen el delito de sedición, quedaría en evidencia que no es competencia de la Audiencia Nacional, porque solo los delitos de sedición que van contra el orden constitucional, así está dicho por un auto de la Audiencia Nacional, son competencia de la Audiencia Nacional. En este caso, la sedición, que es un delito contra el orden público, debería ir a la Audiencia Provincial de Barcelona. Y entonces lo que han hecho es una nueva trampa que veremos cómo la resuelven en las cuestiones previas, veremos cómo va la Fiscalía. Es una pena que Dolores Delgado no esté ya
ungida como fiscal general del Estado y pasen varias semanas, porque ella tendrá que pasar por la Comisión de Justicia del Congreso, porque ella fue la ideóloga del delito de sedición, la que a través de la Abogacía General del Estado, digamos, impuso llevó adelante la propuesta de que se acusara por sedición. Ella perfectamente hubiera podido cambiar esta situación, pero María José Segarra, la fiscal cesada, con el gobierno de Pedro Sánchez, con el gobierno anterior de Pedro Sánchez, no se atrevió a cambiar esta calificación. Y entonces es un fraude, porque es verdad que después de iniciado el juicio oral, incluso ya en las condiciones en que el juicio se va a celebrar, es muy difícil que ese juicio se suspenda. Pero aún así, lo que hay que decir es que el juicio es un fraude, debería celebrarse incluso por las reglas de la Audiencia Nacional en la Audiencia Provincial de Barcelona. Però entenc, Ernesto, que tot això no passarà. És a dir, no hi haurà una rebaixa de penes per part de la Fiscalia perquè, com bé explicaves ara, la fiscal general de l'Estat, Dolores Delgado, encara no haurà pres fermament posició del seu càrrec i la sala, en principi, continuarà sent l'Audiència Nacional si s'està jutjant encara per rebel·lió. Per tant, hem de preveure que hi pugui haver un canvi durant el judici o si es comença tot això acabarà a l'Audiència Nacional i amb la mateixa acusació? No, está por ver lo que va a hacer la Fiscalía. La Fiscalía puede el primer día, aunque el juicio se celebre en la Audiencia Nacional, plantear que cambia la calificación y que va a acusar por sedición. Eso es perfectamente posible el primer día de juicio, el día lunes. Eso no lo sabemos todavía. Incluso la propia fiscal general Segarra dijo que había posibilidades de variar. Ella habló de que se podía variar una vez que se terminara el juicio en las conclusiones definitivas, pero no se puede descartar que el lunes haya una reconsideración, lo que no quiere decir que el juicio se vaya a suspender. El juicio ya se va a celebrar en la Audiencia Nacional, pero ellos pueden decir perfectamente, mire, nosotros hemos variado la calificación ya y vamos a anunciar que vamos probablemente a cambiar la calificación, aunque no la cambien el lunes, que vamos a cambiar la calificación por el delito de sedición. Eso pueden hacerlo perfectamente. Gràcies, Ernesto. Acabo només amb una última pregunta, i és quina estratègia creus que seguiran els acusats? Creus que hi pot haver un pacte entre les parts? Què et diu l'olfacte? Los acusados. Bueno, los acusados, en fin, tienen a su favor una sentencia del Supremo que ha absuelto a todos aquellos acusados por rebelión y luego, insisto, toda la estructura del delito de rebelión ha caído por una sencilla razón, y es que la tesis del magistrado Pablo Llarena era que una parte importante de la violencia estaba representada por la existencia de un cuerpo armado, los Mossos d'Esquadra, de 17.000 hombres. Todo eso se ha quedado en la nada, porque la sentencia de la audiencia del Tribunal Supremo cree lo que dijo Trapero, cree lo que dijeron los comisarios durante sus declaraciones en el Supremo, en el sentido de que ellos advirtieron a Carles Puigdemont, a Oriol Junqueras y a Joaquín Forn del riesgo que había de disturbios y de enfrentamientos cuando se preveía 2 millones o algo más de 2 millones de votantes el día 1 de octubre. Y además, insisto, en la medida en que ellos se pusieron al servicio del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña, en la medida que Ferran López, el día 4 de febrero próximo, que está citado para declarar después del coronel Pérez de los Cobos, va a ratificar este informe del cual yo informo en el diario Ara en el día de ayer, en el sentido de que había un dispositivo para detener a Puigdemont si efectivamente se declaraba el 27 de octubre del 2017 la Declaración Unilateral de Independencia, en la medida en que él se puso y puso el cuerpo de los Mossos al servicio del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña y de la Fiscalía, toda la tesis de que Trapero era el Pancho Villa de Carles Puigdemont se ha ido al garete. Gràcies, Ernesto Ekaizer. On estàs, per cert? Adeu. Estoy en Gijón. En Gijón. Doncs que vagi bé la nit a Gijón. Bona en Gijón nit. presentando mi libro, sí. Claro. Gracias. Presentando tu libro. Gràcies, Ernesto Ekaizer. Bona nit i fins la propera, que vagi bé. Coses que ens ha dit l'Ernesto Ekaizer. No sé si voleu afegir-hi algun comentari, Quico, Maika, Íñigo. Hay una cosa que no conviene olvidar, y es que la sentencia, la repercusión de la sentencia del Tribunal Supremo en Trapero, la sentencia obviamente no tenía que analizar en detalle
la labor de los Mossos, pero obviamente al descartar por completo la versión de la Fiscalía, de que está en el escrito de acusación de la Fiscalía, de que los Mossos eran la Fuerza Armada de la rebelión, el Cuerpo Armado de la rebelión, mejor dicho, pues entonces eso ya deja las cosas bastante claras por esa parte. Pero en la sentencia hay algunas frases críticas sobre la actuación de los Mossos que son preocupantes para el destino de Trapero en su propio juicio, ¿no? Al hablar de connivencia en algún caso, no son muchas frases porque ese no es el tema, pero en esas frases, digamos, lo que se hace es confirmar de alguna manera la versión del coronel Diego Pérez de los Cobos en la, digamos, guerra que hubo durante el juicio entre los Mossos de Escuadra y la Guardia Civil específicamente, que fue uno de los casos más característicos de la vista, porque, bueno, además, como decía antes, los comisarios de los Mossos, los que lo habían sido, habían en general suscrito el testimonio que había dado Trapero. También lo hizo Ferran López. Ferran López no entendía la actitud de Pérez de los Cobos en los momentos más dramáticos del día, a primera hora de la mañana, entre las 7 y las 8 de la mañana del 1 de octubre, pero la versión de la Guardia Civil era completamente diferente, ¿no? Y, bueno, la parte preocupante para Trapero es que hay esas dos frases en la sentencia por las que se supone que se da pábulo a esta idea de la connivencia entre la celebración del referéndum i l'actuació de los Mossos. De fet, hagués anat de perles el careo que fins a darrera hora es va mantenir viu, que és el careo que demana Melero entre Ferran López i Diego Pérez de los Cobos, per explicar fermament què és el que passa entre el 27 de setembre i l'1 d'octubre al matí, quan es troben i no se'n recorden de la reunió, etc. Però, és a dir, si fas una anàlisi sobretot de la documental que hi ha al sumari, és sumament important, perquè ja el dia 21, Ferran López mateix, hi ha una reunió al complex de Gara amb tota la prefectura dels Mossos, i ell alerta... Ja ha passat el 20 de setembre, economia, Sí, és l'endemà del 20 de setembre que fan una trobada, tota la prefectura deia, aviam, què ha passat aquí, com és que això s'ha escapat d'aquesta manera, etc. I el Ferran López apunta i s'adreça directament al major i li diu: anem en compte perquè tinc la sensació o tinc la percepció que això ho poden fer anar per rebaixar-nos les nostres competències. Anem al tanto i vigilem perquè no veig l'aigua clara. I és quan Trapero li contesta, tot això està recollit a l'acte. Tranquil, que nosaltres hem de fer la nostra feina com sempre l'hem feta, amb la proporcionalitat, la professionalitat que ens correspon, nosaltres ja tenim la nostra manera de treball, etc. I és el dia 13 d'octubre, quan hi ha una nova reunió al complex de Gara, que aquest acte també hi consta, que ja es reflecteix a la tesi del Parany. És a dir, que tota l'estratègia de Pérez de los Cobos, del Ministeri de l'Interior i del Secretari d'Estat de Seguretat ha estat enredar la troca, enredar els Mossos, perquè caiguessin en un parany determinat. I les dues obsessions que jo crec que tindran les acusacions en aquest sentit serà, primera, què va passar amb la Brimo, que, si us fixeu, era una qüestió recurrent durant... Perquè no estava la Brimo, perquè no estava on estava la Brimo, perquè la Brimo estava. Sí, i curiosament aquell dia tenia un 20% més dels efectius en servei que normalment. I una altra cosa, és per què no es van trobar les urnes. És a dir, si bé presumien que ells que no hi haurien urnes perquè el CNI va descartar que hi haguessin urnes, la pilota la passen cap als Mossos i diuen, veuen la connivència i una d'aquestes proves serà, home, com és que vostès, la policia del territori, que tenen aquests serveis d'intel·ligència territorial, etc., no van ser capaços de trobar les urnes. Això hi havia una certa connivència com per fer-ho, no? Jo crec que anirem per aquí. Es va voler jugar una mica amb la idea que el major dels Mossos, en aquest cas Trapero, i per extensió tot el cos, donarien suport a la independència un cop es declarés la DUI, per exemple, i això va quedar desmuntat després amb la seva declaració al Suprem? A veure, jo crec que hi ha gent que s'ho va creure. Hi ha gent que s'ho va creure. El que passa és, clar, fins al dia de la seva declaració al Suprem no l'havíem escoltat, com va dir amb molta claretat, com el major assegura públicament en aquelles 4 hores de declaració que van haver-hi moltes declaracions de polítics aquells dies, i va citar en Fort i en Turull, o a Rull, que no li van agradar i que van sentir molestos, però clar, estem parlant d'un cos policial molt discret, però sempre, és a dir, aquelles declaracions ni tan sols les van filtrar a periodistes que fan successos perquè fessin un titular en aquell moment dient Mossos molestos per aquestes declaracions de polítics, no. Van amb aquesta actitud que mantenia Trapero de discreció, això no surt d'aquí i això és un tancat, tu saps perfectament. I després, això és una banda, i d'altra banda, quan ell reconeix que li diu
el president Puigdemont en una d'aquestes dues reunions que tenen a Palau és no s'equivoqui amb nosaltres, o sigui, no s'equivoqui amb nosaltres. I l'altre li contesta, molt bé, vostès facin la seva feina, que era fer de policies. Si algú, després especialment dels atemptats, amb aquesta empatia comunicativa que va demostrar el Major en aquestes rodes de premsa que van fer aquella setmana en la que tothom, la gent que no el coneixia, el va descobrir a Catalunya, a la resta de l'estat espanyol, i que van descobrir a un policia que transmetia serenetat, seguretat, i que deies, hòstia, és que ho estan fent bé, perquè a més, després, amb totes les crítiques que van intentar venir després, va ser una investigació impecable i ho comparaves amb la resta d'investigacions o actuacions policials amb altres atemptats que havien aparegut i en una setmana tenies a tota la cèl·lula desarticulada. Clar, no va haver-hi temps d'analitzar per què va passar, que això era una de les coses que es volia fer. Trapero no estava content dels atemptats, perquè deia, escolta'm, aquí això ha passat, tenim tots aquests morts, per tant, s'ha d'analitzar, però no va haver-hi temps. Aleshores, que aquells dies molta gent que ja estava preparant tot el procés i tota la gent que creia independents pensava que aquest era l'home que havia de dirigir la policia del país, doncs molta gent imagino que s'ho va creure. A ell ningú li va preguntar, vostè vol dirigir la policia del seu país? Ni mai en cap moment va plantejar als seus comissaris, escolteu, què, ens hi posem aquí? O sigui, això no va formar part de... Va haver aquell moment, no? Quan parlen de la connivència, ni en el Suprem, ni crec, ja ho veurem a l'audiència, s'ha aportat ni un sol document, una trucada, un mail, una reunió en la que Trapero, si formava part d'aquesta connivència, ostres, en algún moment s'hauria de demostrar una reunión, Has citado alguna frase, pero es que es bueno verlas, seguir de las frases que en distintos momentos de esa declaración utilizó Trapero, ¿no? Cuando dijo, les emplazamos a Puigdemont y a Junqueras a cumplir la legalidad y las órdenes judiciales, que las íbamos a cumplir nosotros los Mossos, y que no se equivocaran con nosotros. Y luego decía que no apoyábamos el proyecto independentista, que estábamos molestos con las declaraciones de los responsables políticos del Govern, por dos consellers, que estábamos notificados por el Tribunal Constitucional y que asumíamos riesgos personales. Claro. Quiero decir, luego te puedes creer o no lo que diga Trapero como testigo en ese juicio, como cualquier otro testigo, pero la declaración que hace deja a las claras que la acusación de connivencia no se sustenta con la actuación personal de Trapero. Lo que pasa es que hay otra cosa, pero es que al final la razón de esto es que la Guardia Civil y la Policía tenían en torno a 6.000 miembros desplegados en Cataluña, ¿no? Entre 6.000 y 7.000. En cualquier caso, eran más. Todos de orden público. Todos de orden público. Pero da igual, pero es que sí, todos de antidisturbios. Sí, UIP y GRS. Pero es que da igual. Cataluña es lo bastante grande como para que ni los Mossos más la policía más la Guardia Civil hubiera conseguido ocupar todo el territorio, todos los núcleos de población para impedir el referéndum. Esa es una tesis que intenta mantener durante el juicio, al final no con éxito, el abogado Melero, ¿no? Es decir, que incluso llegando al extremo de decir que todo el dispositivo policial estaba destinado a fracasar, lo cual no quiere decir que estuviera diseñado para que fracasara. Pero es que lo que ocurre es que lo que ocurre con el gobierno de Rajoy es que después de lo ocurrido el 9N, ellos tienen que dar un golpe en la mesa y demostrar ante su electorado y otros dirigentes del partido que no estaban en el gobierno que estaban haciendo algo al respecto, que no iban a dejar que se celebrara. Confiando en ellos quien haría el trabajo sucio, el trabajo de los antidisturbios, todos los cuerpos policiales, el trabajo de pegar, fueran los Mossos. Y ahí es donde le pillan intentan pillarle y se tendrá que defender eso en el juicio a Trapero, porque claro, él mantiene como prioridad el mantenimiento de la paz y la convivencia, no se vuelve loco enviando a la Abrimo, que tampoco podrían enviarla a toda Cataluña. Y eso conduce a la condena por sedición, por cierto, porque está en la condena a la hora de justificarla. De tota manera, hi ha aquell informe del Quevedo que es presenta que, clar, el Trapero li ordena... Vull que m'ensenyis una foto, quan acabis amb això, sisplau. Diu, fes-me un informe de quants policies necessitaríem virtualment per intentar aturar això. I calculen entre 40.000 i 60.000. O sigui, ni amb tot l'exèrcit. Un moment, Maica, ara seguirem discutint-ho. Un moment. És que vull avançar i vull que els companys periodistes puguin també intervenir, però el Quico... Sí, clar que estan encantats escoltant-vos, però ells també tenen ganes de dir la seva. Però abans, Quico, és que abans m'agradaria que, perquè abans el Quico em diu, no és la primera vegada que jutja la cúpula dels Mossos. Explica'm aquesta foto que ens has portat, Quico. Doncs mira, aquesta fotografia és molt emblemàtica
perquè és el judici de la prefectura dels Mossos pels fets d'octubre del 34. És a dir, immediatament després d'aquella declaració, i va ser una declaració dins l'estat federal d'Espanya de Lluís Companys, cau la cúpula dels Mossos, amb Andreu Pérez Ferràs al capdavant i el comissari d'Ordre Públic, que és l'Escofet, que és el que està a la fotografia mirant de front a mà dreta. El major Trapero vindria a ser qui? El López Ferràs està a la fotografia d'aquí baix, és aquest que està en cercle, d'acord, que el van empresonar aïllat de la resta de la cúpula, perquè es pensava que la fusellarien primer. Els van condemnar a mort, d'acord, i després va ser la pena commutada a 30 anys de presó, d'acord, per part del president de la República. Van ser jutjats i condemnats per rebel·lió militar, i després, a mesura que s'ha anat dosificant tots els arxius que han anat apareguent a través de l'Arxiu Històric Nacional, tots aquells fets, com es va preparar el ban per anar-los a buscar, perquè el Batet els detingués, etc. Va ser tota una estratègia, una conxorxa d'estat per anar per escapçar la cúpula dels Mossos. La prova va ser que qui va agafar el poder dels Mossos llavors va ser el Lizcano de la Rosa, que era un militar i que en el seu primer discurs recorda que els Mossos estan al servei de la pàtria, d'Espanya i del rei. Barbeta, què et sembla això que ens estan explicant aquí els companys i de pas una mica quina opinió et mereix això de dilluns que ve? Quin abast polític creus que té? Quin abast polític creus que té jutjar la cúpula dels Mossos i el major Trapero també? A veure. Això comença amb dues qüestions. L'acusació de Trapero té a veure amb la necessitat que a l'escrit de la Fiscalia per justificar el delicte de rebel·lió i portar-s'ho tot cap a Madrid necessitaven les armes. I com que els Jordis, pobrets, no tenien cap arma, doncs la tenien que buscar per on fos. També s'ha de dir que Trapero no era l'home de confiança del govern de la Generalitat, sinó que el govern de la Generalitat tenia intenció de nomenar un cap dels Mossos que es deia David Piqué, però que es va morir poc abans que, a més, es va morir, diguem-ne, d'una mort sobtada, i, per tant, Trapero va figurar com a major, com a cap dels Mossos, i llavors, si s'estaven pensant de posar-ne alguna altra persona, va arribar el 17 d'agost. I el 17 d'agost Trapero es converteix en un heroi. I ja està. És a dir, era una peça indiscutible, diguem-ne, de la seguretat del país. Però també va passar una cosa. Després del 17 d'agost va haver una reunió, si no recordeu, que hi van estar Rajoy i Puigdemont, i Soraya Sáenz de Santamaría, i el ministre de l'Interior, el Zoido, i també l'Oriol Junqueras, i l'alcaldessa Colau, i els caps policials dels Mossos, de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional. I llavors van demanar als policies que informessin de la situació. Els policies nacionals i els guàrdies civils no tenien informació, no sabien pràcticament què dir. I, en canvi, Trapero va fer un discurs professional i es va explicar el que passava amb la investigació, amb la persecució, amb les víctimes, amb les ambaixades de les víctimes. Els va donar una lliçó de professionalitat que no li han perdonat. Aquí, i això consta en l'ambient del cos dels Mossos, que a Trapero no li perdonaran el ridícul que li van fer als caps policials de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil davant del govern espanyol. Això no li perdona, i això ha tingut bastanta influència en això. I després dic una altra cosa. El judici que comença dilluns és un judici inquisitorial, en el que no s'hauria de poder tolerar que una persona com la Concepción Espejel, la Concha, que li deien Cospejel, de l'amistat que tenien amb Dolores de Cospedal, una persona que tothom sap que està absolutament identificada amb el PP i que actua políticament, sistemàticament, presideixi aquest tribunal. Però és que després tenim el fiscal Pedro Rovira. El fiscal Pedro Rovira és el que va dir que això no es podia jutjar a Barcelona perquè a Barcelona no hi hauria imparcialitat, cosa que fins i tot el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya es va queixar, el Tribunal Superior aquest que acaba de condemnar a inhabilitació el president Torra. És a dir, quina imparcialitat podem veure d'aquesta gent? És que és impossible. És impossible i és intolerable. Casteiro, ¿cómo veus? Bueno, pues Trapero y muchos de los testigos, y alguno de los testigos seguro, tienen varias ventajas a su favor, ¿no?
La primera es que la acusación de rebelión parece insostenible, por cuanto el aparato político ha sido exonerado de esa acusación, y porque también la causa de la Audiencia Nacional, quien la va a revisar, es la Sala Segunda del Tribunal Supremo. Con lo cual, los mismos que descartaron la rebelión podrían hacerlo en este caso. Y la segunda ventaja es que ya tiene la defensa hecha, Trapero sobre todo, porque comenzó, decía antes Íñigo, en la Audiencia Nacional y sobre todo en el Tribunal Supremo con esa impactante declaración. Yo la pregunta que me hago es si los Mossos d'Esquadra hicieron todo lo posible para impedir el referéndum, ¿no? Trapero dice que sí, que se pusieron del lado de la Constitución, que incluso tenían pues un plan para detener a Puigdemont con un helicóptero, si no recuerdo mal, todo muy espectacular, pero al mismo tiempo la sombra de sospecha tiene que estar ahí, no solo por la afinidad incluso personal, ¿no?, de Trapero con Puigdemont, con el que se le ve, entre otras cosas, tocando la guitarra un verano antes, no solo porque su cargo depende, ¿no?, de... Si tocar la guitarra es un delito, ya... Eso, Basteiro, es muy... No, pero yo solo digo que... Eso es muy injusto. No, déjame explicarme. Entre otras cosas, porque eso que fíjate, hace que tú lo eches a colación y tal, fue un poco una traición. O sea, él, si llega a sospechar que en ese encuentro privado alguien de los que estaba difundiría esas imágenes, nunca hubiera, o sea, no se hubiera permitido. Eso no es ningún delito. Lo que yo quiero decir, Maica, lo que yo quiero decir es que se conocían, ¿verdad? Es decir, se conocían y estuvieron... Eso el cant del cos. Para que me el president de la Generalitat. Si me dejáis. Ja, però el cap del cos coneix el president de la Generalitat, no? I el cap de la Guàrdia Civil coneix el ministre. En fin, es normal. Yo no toco la guitarra y canto parolas de amor con mi director. A lo que me refiero es que había, obviamente, una complicidad para estar en ambientes relajados, distendidos, estivales, y se conocían. El cargo de... Una persona que convoca a amics, a molts amics, sí, i coincideixen... Yo no digo que eso sea delito. Lo que estoy dos. diciendo, Maica, es que obviamente se conocían y podía haber una complicidad entre ellos. Eso era una referencia de pasada. Después, su cargo depende, obviamente, de la cúpula política que lo nombra. Ja estava nomenat i no era precisament... Ell no va ser nomenat amb ell. Bueno, no, pero es que su cargo depende de ellos, lo pueden cesar, ¿verdad? Sí. Es que, no sé, me parece básico. Pero lo que... Sí, claro. Lo que a mí me sigue dando que pensar es, una vez más, hicieron todo lo posible para evitar el referéndum, porque en el juicio del Supremo también salieron algunas actitudes no profesionales de Mossos d'Esquadra, pues ayudando a coger las urnas. Y que l'endemà ell va obrir una ¿Y investigación. la actitud profesional de la Guardia Civil aporreando a la gente? A veure, Basteiro, acaba d'exposar, sisplau. Es que no se puede. No, però està bé que la Maica i els companys en aquest moment... Me encantan los debates. Todos estos indicios y todas estas dudas sobre lo que pasó el 1 de octubre puede hacer que intenten ponerse de perfil, ¿no? Está claro que ni con 17.000 Mossos d'Esquadra se puede desarticular una votación en toda Cataluña con miles de puntos de votación. Pero para invalidar una consulta de ese tipo no hace falta paralizar absolutamente todas las mesas, ¿no? ¿Se podría haber hecho algo más? Trapero, que dice que estaba del lado de la Constitución y en contra de los políticos que convocaban el referéndum porque era ilegal, ¿pudo hacer algo más, por ejemplo, para desarticularlo en algunos puntos? En alguna provincia. Daniel hizo lo que le ordenó la juez. Pregunto, ¿podría haber hecho algo o no? Es cierto que nadar y guardar la ropa puede ser una actitud que al final no satisface a nadie, pero yo creo que este tipo de preguntas, lo que pasó en la Consellería de Economía, pero sobre todo la actividad de los Mossos d'Esquadra ese 1 de octubre, genera muchas dudas i jo me gustaría que este juicio la desvelara. M'ho podeu fer breu, perquè tots tres em voleu contestar, l'Íñigo també, i després, breu, sisplau, això que posava damunt la taula el Basteiro, i anem amb l'Òscar i la Laura, sisplau. Quico... No, el balanç de col·legis tancats per part dels Mossos és obvi i allà està. Ara, d'altra banda, tot sigui dit també de passada. Sempre hi ha una malfiança, sempre ha existit aquesta malfiança amb els cossos. Només et poso un exemple. Quan l'Estatut del 32 s'aprova, hi ha un article que és el 8 i el 9, que és el qual es passen les competències de seguretat i ordre públic cap als Mossos. Però això sí, l'Estat es reserva les competències poder dirigir fins i tot
creant una junta de seguretat que els Mossos mai podran superar. És a dir, el mateix estil, el calc del que va passar el 27 i l'1 d'octubre. I jo crec que l'actuació dels Mossos, el balanç de les urnes recollides i de col·legis tancats, és obvi davant de la Guàrdia Civil. Digues, Íñigo. Sí, lo que decía Dani, para enclavarlo en la sentencia sobre qué podrían haber hecho los Mossos y, por lo tanto, podrían haber hecho algo más y eso haría que Trapero no estará en la situación en la que está ahora. Bueno, la sentencia, al condenarles por sedición, en términos generales dice que es por ser un alzamiento tumultuario que obstaculiza el cumplimiento de decisiones judiciales, aunque el delito de sedición no es contra la Constitución, es un delito de otro cariz, de un cariz, digamos, menor. La definición del delito de sedición en el Código Penal no es que calce como un guante en lo que describe la sentencia, pero más o menos no la tienen que calzar a martillazos, porque realmente había una decisión judicial de una jueza del Tribunal Superior de Justicia de Cataluña que pedía que no se celebrara el referéndum, que se tomaran las medidas necesarias. Pero es que luego, unos párrafos después o inmediatamente después, la sentencia describe una situación que salió en el juicio, salió escrita, que no fue nada violenta. Y es cuando la pareja de los Mossos a primera hora de la mañana iban a un colegio que ya estaba ocupado por la gente, un montón de gente en la puerta sin dejar entrar. Los Mossos, que no eran de antidisturbios, eran las gentes normales, llegaban ahí, no pegaban a nadie, no empujaban a nadie, solo tomaban nota, levantaban acta y daban parte a sus superiores. Esa situación tan, digamos, poco violenta, para el tribunal és suficient per a condenar per sedició. Un moment. Deixem escoltar l'Òscar i la Laura, rematem després... I és que hem d'anar avançant, perquè ja sé que ens interessa molt tots, però hem d'anar avançant. Òscar. Del que s'està parlant aquí ara mateix, em sembla que és la demostració dels problemes que té Josep Lluís Trapero, segurament, i és que tothom l'ha agafat com un símbol. Des de l'independentisme, ja us ho dèieu a la taula, hi va haver molta gent que va creure que realment Trapero era independentista o que estava disposat a posar els Mossos al costat de l'independentisme. I des de Madrid hi ha molta gent que ha cregut també això i que estan convençuts que Trapero va ser, diguem-ne, que necessari perquè passés el que volia el govern Puigdemont que passés. I d'això és molt difícil fer-los canviar d'opinió. Una cosa és el que nosaltres pensem que pot passar i una altra cosa és el que passarà. A mi em sembla evident que rebel·lió no, perquè és evident que si el Suprem l'ha descartat i no l'ha vista no, però és veritat que en la sentència del Suprem hi ha algunes frases, com deia l'Íñigo, que com a mínim seria com per estar amoïnat en el cas de Josep Lluís Trapero. No tant en el que va passar després, durant l'octubre, el 27 d'octubre i tot plegat, perquè és evident que a més apareixerà aquest informe que deia Ekaizer de com els Mossos estaven disposats, si els ordenava, a detenir Puigdemont, però pel que va passar l'1 d'octubre sí que em fa la sensació que en aquesta sentència sí que apareix aquesta connivència que des de Madrid tenen molt clara, que creuen que els Mossos no van fer prou. Estic també d'acord que era impossible, és a dir, complir totes les ordres que tenien els Mossos era impossible. Evitar el referèndum i no crear un problema d'ordre públic, fer les dues coses, era impossible. O feies una cosa o feies l'altra. O evitaves un problema d'ordre públic o evitaves el referèndum. Si evitaves el referèndum hagués generat un problema d'ordre públic. Fer les dues coses era una trampa, és a dir, era impossible. Havien de prendre cap a una banda o cap a una altra. I cadascú s'agafa a la que li interessa. És a dir, des de Madrid creuran que no es va fer prou, que s'hauria d'haver fet més per aturar, si no es podien totes les meses, com a mínim un nombre prou important com per haver desactivat el referèndum, i des de l'independentisme es seguirà defensant que el que van fer els Mossos era l'únic que podien fer, que era no generar un problema d'ordre públic. I tenint en compte la sentència, jo crec que rebel·lió no, però sedició, no dic que el condemni per sedició, perquè encara cal veure, i ells en saben més que no pas jo, que són experts en temes judicials, però que tindran un judici coll amunt i que hauran de remar molt i que ho tindran complicat. Sobretot pels jutges. Laura. I el fiscal. Sí. No, que ara que el Quico plantejava el tema del balanç de les urnes recollides i dels col·legis tancats, és que estem parlant d'un balanç que parla de que els Mossos d'Esquadra van tancar més del doble d'escoles que la Policia Nacional i la Guàrdia Civil conjuntament. I, per tant, per mi la diferència que va existir aquell dia va ser que aquests dos cossos van actuar de forma violenta, motiu pel qual, a més, han estat condecorats, ascendits i recol·locats, i que, en canvi, els Mossos d'Esquadra van actuar de forma proporcional i negociada. Jo em quedo amb el que comentava l'Ekaizer sobre la procedència que aquest cas es jutgi a l'Audiència Nacional, perquè l'Audiència Nacional es va declarar competent, com deia Ekaizer, per sentenciar, per jutjar delictes de sedició que impliquessin una vulneració de l'ordre constitucional, cosa que queda desacreditada amb la sentència del Suprem que diu que la sedició, que condemna per sedició els presos polítics, però que diu que aquesta sedició no vulnerava l'ordre constitucional. Per tant, i agafant-me també el que comentava
el Barbeta, és incompetent l'Audiència Nacional per jutjar per delicte de rebel·lió i per aquest delicte de sedició, però a més, quin és el problema en què això es traslladi, en què aquest cas es traslladi a l'Audiència de Barcelona? Pensant-ho, avui també el professor Caral ho plantejava en un article, que un dels fiscals que manté aquesta acusació de rebel·lió és Pedro Rovira, que es va qüestionar quan plantejava la competència de l'Audiència Nacional justament això, pot haver-hi imparcialitat i serenitat si la causa s'envia a Catalunya? Des d'aquest plantejament, i això és el que a mi em porta a qüestionar-m'ho, aquest plantejament és el que impregna la Fiscalia globalment i és el que fa que encara es mantingui l'acusació per rebel·lió i que això impedeixi que aquest cas sigui traslladat a l'Audiència de Barcelona, on efectivament hauria de ser jutjat, perquè no pot ser jutjat per rebel·lió, no hauria de ser jutjat per rebel·lió, perquè la sentència del Tribunal Suprem anul·la la rebel·lió pels màxims dirigents d'aquell executiu, i per sedició, en tant que aquesta sentència diu la sedició que condemno jo no és una sedició que vulneri l'ordre constitucional, l'Audiència Nacional no pot jutjar aquesta causa. Jo, en canvi, el que sí que crec és que la imparcialitat a Madrid és impossible. Totalment. Maica, absolutament. tens una última hora. Sí, però al marge, un moment, ja sé que era l'última hora, però ara diré l'última hora, però hi ha una cosa molt important que no hem de perdre de vista. En aquest judici, que al final es farà l'audiència, el que intentarà, jo crec, la defensa del major és recordar i demostrar que no hem d'oblidar que allò era un dispositiu coordinat, conjunt. Aquí està l'acord. Conjunt, no hem d'oblidar això. I això és molt important, un testimoni d'última hora, que és un secretari del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que declararà i que estava present quan, en una escena, quan la Mercedes Diarma li diu al Trapero, aquesta és l'ordre, i el Trapero li diu, escolta'm, aquí no queda clar que el dispositiu és conjunt. És veritat, ho trenca i li fa fer un altre. I aquest home, o sigui, per tant, aquest home que tothom acusava com anar per lliure, tal, reivindicava, això era coordinat, conjunt de tots tres, on cadascú tenia una responsabilitat. Per tant, no pensem en els Mossos, la Guàrdia Civil, no. El que passa que al final cadascú va anar pel seu compte. O sigui, la Guàrdia Civil... Premeditadament. Clar, perquè tots els comandaments que van sortir... Era una allò conjunta. Però tots els comandaments que van sortir... Va, no ens enganxem a discutir. És que ens estaríem tota la nit parlant d'això, però no podem, de debò. Oiga, jo me'n recordo, les preguntes del Melero sempre eren iguals. Oiga, a ustedes... Cellers, que sembles el Barbeta, ja, eh? No, a mi dijeron que pa'lante. Maica, una última hora. A veure. És un canvi de registre i em sap greu, però fa res, un mosso d'esquadra de Seguretat Ciutadana a Terrassa hauria assassinat a la seva dona amb l'arma reglamentària a Rubí. És una alerta, més Mossos l'acaba de confirmar a través de les seves xarxes socials i en aquests moments hi ha la investigació oberta i tot el mecanisme obert. Un mosso hauria assassinat a la seva dona d'un tret al cap amb la seva arma reglamentària. És un mosso de Seguretat Ciutadana de la comissaria de Terrassa. Ja. Vaya manera d'acabar-ho, això, Maica, eh? Pues sí. Sí, Déu-n'hi-do, escolta'm. Seguirem atents a aquesta informació que ens acaba de comunicar ara mateix la Maica, aquesta última hora. On has dit que era això? Rubí, has dit? Els fets han succeït a Rubí i el mosso és de Terrassa. De Terrassa. Sí. Gràcies, Íñigo Sáenz de Ugarte. Gràcies, Cellers, no marxis, que d'aquí una estona tornarem. Tu avui estaràs tota la nit aquí, eh? Tota la nit, home. Gràcies. Cada dissabte. Maica Navarro, també. Me la puc endur? Això ho has de parlar amb Tian Riba, que és el director del programa. Diu que sí, el Tian. Ja te la pots quedar. Jo també. Ja s'ha obert la breda. Barbeta, no copis. No, jo vull portar-me el Ho he demanat jo. Tu vols el dau. Tu ja ho demanaràs un Jo la altre taula, dia. jo la taula. Mira, en Tian s'encarrega de les tasses, el Ramon Larumbe, realitzador dels daus. Us apanyeu amb ells. Fem uns anuncis, només 3 minuts d'anuncis, i després veurem què ens explica Manuela Carmena, que l'hem anat a veure aquesta setmana a Madrid, i li hem preguntat sobre si ha visitat els presos. Ens ha dit això. ¿En todo este tiempo ha visitado alguno de los presos independentistas? Pues mira, la verdad es que visité a la señora Forcadell. Me llegó a través de alguien de su grupo una solicitud de que fuera a verla y lo hice con muchísimo gusto. De què vam parlar? Vam parlar Manuela Carmena i Carme Forcadell en aquesta visita que va fer l'exalcaldessa de Madrid a la presó on ara mateix està l'expresidenta del Parlament. Doncs tot això, 3 minuts de publicitat i sabrem què ens explica això i més coses. Ara tornem.